Hola, què tal? Acudim al segon programa Arriba al dia, en este divendres, el segon programa dedicat a fer un homenatge a les bandes de música, a la música de banda. Ja sabem que ací a Telesafor, a Televisió de Can de la Comarca, hem volgut retre este homenatge a través de tres concerts. La setmana passada ja varen escoltar el concert oferit pels membres, part dels membres del Centre Musical de Beniapa. I avui és el moment, ha arribat el moment de disfrutar del concert també gravat en el Teatre Serrano de Gandia per l'Associació Musical del Grau de Gandia. Tornem a disfrutar de la música de banda, d'esta vessant musical que tant ens identifica al poble valencià. Anem a disfrutar d'un repertori variat i complet que arranca amb una peça molt nostra, com és Lo Cant del Valencià, però hi ha peces també reconegudes que van interpretar tot seguit els músics de l'Associació Musical Grau de Gandia. La Tabernera del Puerto, el Barberillo de Lavapiés, la Orgía, Suite Galaica, són algunes de les peces que anem a disfrutar. Ara tot seguit, com dèiem, de la mà de l'Associació Musical del Grau de Gandia, una entitat que va néixer de la Comissió de Cultura de l'Associació de Veïns del Grau, delegant en Juan Aparici, Àngel Martí i Vicent Martí, i en 1987 donen inici les primeres classes impartides a 40 alumnes. En agost de l'any 1991 es realitza el concert d'inauguració. Des d'aquest moment ha participat la banda en nombrosos concerts i festivals per tota la geografia espanyola. En l'any 1993 i el disc de la campanya de la Conselleria Valenciana Música 92, l'Associació Musical Grau rep una ajuda per a la construcció de la seva Casa de la Música, convertint-se després en l'actual Conservatori Professional Districte Marítim. En l'any 2005, la banda aconsegueix el primer premi de la tercera secció al Certamen Provincial de Bandes de Música de la Diputació de València. Cal destacar la tasca docent de l'associació, que ha fet possible que al Grau de Gandia es compte amb un conservatori professional i que molts dels seus músics siguin professors de conservatoris, escoles de música o també membres de formacions musicals professionals. I ja en l'any 2010, l'Associació Musical Grau de Gandia va rebre, de mans de la Federació de Bandes de Música, el Premi Euterpe a la Innovació. Anem a disfrutar d'este concert de l'Associació Musical del Grau de Gandia, el segon dels concerts en este especial homenatge, sols, ací, en Telesafor, a la música de banda. Disfrutem. Thank you.
Thank you.
Mouxos, bruixes, sapos i bruixes, pobres canyotes curades, fogardos, vermes i alimanyes, lúbedes santes companyes, mal de ollo, negros meigallos, boello, aderno de satán i belcebú, muixido de mar embravecida, barriga inútil de muller solteira, palar de gatos que andan a xaneira, guadella porca de cabra malparida, oide, oide, os ruixidos que dan as que non poden deixar de queimarse, no aguardente quedando así purificada, e cando este brebaxe baixe por las nosas goxas, quedaremos libres dos males da nosa alma e de todo bruxamento. Forza do ar, terra, mar e lume! Lume! A vos fago esta chamada, e verdade que tendéis máis poder a humana gente. Aquí e agora, pasede que os espíritus de dos amigos que están fora participen con nós desta queimada.
Oh.